El govern detalla el pla de xoc balear per compensar les pèrdues ocasionades per la guerra a Ucraïna amb 100 milions d'euros i 25 mesures per reforçar les polítiques socials i ajudes a l'agricultura i al transport públic. La major part del pla seran ajudes directes de 70 milions i la resta seran en forma de línies de crèdits a empreses i autònoms. Unes mesures que complementen les anunciades ahir pel president Pedro Sánchez. I l'amplitud de les mesures complementàries que desplegarem totes les administracions de les illes ens permeten confiar que la solidesa i el vigor de la nostra recuperació continuaran fent-nos liderar el creixement de l'ocupació i de l'economia. Bon dia. I tot quan avui el Consell de Ministres ha aprovat el Pla Nacional de Resposta davant la guerra dotat amb 16.000 milions d'euros. El pla s'ha de convalidar encara pel Congrés i ara, per ara, el govern de Pedro Sánchez té el suport dels seus socis. Les ajudes directes, com la bonificació amb 20 cèntims per litre en el combustible, ja estaran en vigor divendres, però el sector de les benzineres a Balears no veu clar com avançar aquest descompte sobre el preu. També el sector immobiliari dubta de l'eficàcia de la limitació del lloguer. Comença el que s'espera que siguin 3 dies d'intenses negociacions per assolir un alto el foc entre Rússia i Ucraïna. Avui ha començat les converses a Turquia entre les dues delegacions i la mediació del govern turc podria ser essencial per aconseguir un principi d'acord. Mentrestant, a les properes hores comença el trasllat de refugiats ucraïnesos de l'hotel Covid de Palma a altres punts de la ciutat. L'establiment ha d'estar buit abans de divendres. Les mares i menors acollits l'abandonaran per un període mínim de 6 mesos. Tot el procés el coordina Creu Roja. I l'aeroport de Menorca es prepara per batre el seu rècord històric en l'arribada de passatgers. Per enguany es calcula un increment del 40% en el nombre de seients que surten a la banda en relació amb el 2019. Davant la posada en marxa de noves connexions internacionals, l'aeròdrom menorquí avança l'inici de temporada alta en un mes i posa en funcionament les seves instal·lacions al complet. A l'aeroport d'Eivissa també es comença a notar més activitat i els vols regulars a l'hivern amb Londres i Eindhoven s'hi afegeixen més de 30 destinacions europees. El 80% dels hotels del Port d'Alcúdia i Platja de Muro fan comptes d'estar oberts per Setmana Santa. Prop de 300 candidats s'han presentat a la fira organitzada per Viva Hotels per cobrir part de la seva plantilla. Enguany oferten 100 llocs de feina i en manco aspirants procedents de la península. La muntanya i la fotografia tenen cada vegada més seguidors. Només així s'explica l'èxit de participació en la nova edició dels Premis de Fotografia de Muntanya. Prop de 100 fotògrafs s'han presentat al concurs amb 266 imatges captades arreu del món. Les 30 fotos finalistes formen part de l'exposició que s'inaugurarà dijous al Centre de Cultura de la Misericòrdia, a Palma. Enguany hi ha tres categories noves: la Serra de Tramuntana, els Penyals i el senderisme.